No hi ha res com sentir l'olor de la natura enmig de la jungla urbana. És de plàstic. Dolors, les rates són éssers vius, com tu i com jo. No, tu i jo estem vius. Aquesta rata enorme d'aquí uns moments estarà morta. Dolors, sisplau, però que... El federalisme! Ah, és que no t'havia avisat. L'he trobat pel carrer. És el fullet del federalisme. Ah, el fullet del federalisme. No facis mal, pobret. Només necessita carinyo. Cookie, què diu el meu fullet? Ja, però aquest fullet deu tenir un amo, no? Segur que s'ha escapat de la seu del PSC. Vaig a trucar a l'Iceta perquè el recollin. Espera, espera. És que havia pensat que últimament hem viscut moltes tensions al partit i potser un fullet ens ajuda a distreure'ns. Què diu el meu fullet, mono? Feliç! Però tu saps la feina que porta el federalisme? Reformar la Constitució, traslladar el Senat, posar d'acord el PP i el PSOE... Ho faré tot jo, no t'hauràs de preocupar per res. El federalisme és molt esclau. Per començar, t'hauràs de creure. Bo, jo no m'ho crec gaire i no passa res. N'estàs segur, mira, s'estàs veient. Federalisme! No. Crec en el federalisme. Mira, Dolors, et donaré un motiu definitiu per quedar-nos-el. Podemos en té un d'igual. Ai, Podemos, és que sempre hem de fer el que fa Podemos. Si Pablo Iglesias es llença per un barranc, nosaltres també ho farem. Som nosaltres els que estem caient pel barranc i en Pablo Iglesias s'ho mira des de dalt dient-nos adéu amb la mà. És igual. No vull tenir un fullet del federalisme pixant-se pels llocs. Dolors, és un fullet, no un gos. No ho tinc tan clar. Al damunt de la meva bici, no! Això és el que vas aprendre al PSC! Fullet dolent! Federalisme...